senyor Carod Rovira, impagable, impagable, en el programa de Maripau Guet. Vostè ha fet famosa la frase les mans netes, i ara també la cara neta, en el sentit de que no hi porta més pèl que el bigoti. Ai, Déu meu. Però atenció a aquest impacte de Josep Lluís Carod Rovira amb Maripau Guet. Aquí està. Espectacular, eh? Quan va desaparèixer aquesta barba i, sobretot, sota quina promesa? O sigui, estic aquí fruint del moment històric, eh? Sí, sí. D'aquell moment en què no només portava barba, que això sempre se'n pot tornar a portar, sinó que portava pèl, que així ja m'ho posen una mica més complicat. I corbatí. Sí, això va ser una, allò que em diuen, una petita llicència estètica, perquè no em porto mai, eh? Però sí. Aquell dia vaig dir, va, me'n posaré a veure quina cara faig. Jo vaig portar barba fins l'any 96. Així jo per la barba em vaig portar sempre. D'ençà que em va començar a sortir, vaig dir, va, deixo barba. I la barba, de fet, només no vaig deixar de portar barba quan em van detenir i em van posar a la presó, que me'n recordo, per cert, que qui em va afaitar la barba a la presó era un pres comú, que era marroquí, parlaven tots dos en francès i tal, i jo li deia, escolta, i vostè doncs està aquí, per què? I deia, no, és que estic aquí acusat d'assassinat, i deia, caram, home, vol dir, oh, sí, diu, què va passar? No, diu, m'estava afaitant, eh? Diu que diu, vaig degollar diu, l'individu que s'entenia la meva dona, no? I esclar, vaig quedar gelat perquè m'ho deia quan m'estava afaitant a mi, no? Doncs el moment de la presó i el moment de la mili, doncs van ser els únics moments que vaig anar sense barba, perquè no em deixaven portar, però després immediatament me la vaig deixar. I l'any 96, quan ja em sortia una barba no negra, sinó una mica amb tecnicolor, és a dir, negra, blanca i gris, vaig dir, escolta, s'ha acabat, fora barba, i en tot cas, ara jo... En el fons, jo em reconec molt a mi amb barba. Sí? I si arribo a una certa edat, que m'agradaria arribar-hi, sobretot en bones condicions físiques i psíquiques, crec que em tornaré a deixar barba un dia o altre, i, com dèiem a Carod, i tornarem. I el bigoti? No ha pensat mai a treure-se'l? Mai. Mai? Mai. I crec que, per la cara que m'ha fet, poques bromes amb el bigoti. Sí, em faria més... tindria més la sensació d'anar despullat, sense bigoti que despullat. Doncs, senyores i senyors, estem en disposició de despullar, perdoni'm, a Josep Lluís Carod Rovira, perquè ja que no ho farà vostè, ens hem imaginat com seria vostè sense bigoti. Aquesta és la imatge! Segueix mantenint que el bigoti no li hem de treure, eh? Home, després d'aquesta visió impactant, segueixo mantenint que amb bigoti fins a la mort, eh? Home, però també té un punt de galant no, de cinema, eh? No, no, res, no? Res, res, on vas a parar, no, res. Parlant de cinema, tinc entès que vostè és molt fan d'una actriu rossa, no catalana, anomenada Kim Basinger. Sí, penso que va bé. Va bé, eh? Va bé, va bé. Li volem fer un regal, ja que hem repassat algunes portades. Què passaria si vostè es dediqués al cinema i pogués fer pel·lícules amb Kim Basinger? Perquè podríem veure aquesta primera, 9 setmanes i mitja, quan una cosa està molt calenta, surt a l'ABC. Seria una mica el text. N'hi hauria una altra, seria aquesta, una altra pel·lícula protagonitzada per el nostre convidat. Home, fan bona parella, eh? Amb permís de la seva dona. Això és ficció, això és el cinema, que ningú no pensi malament. I tinc entès que vostè també està molt, molt a favor del cinema català, fins i tot amb les pel·lícules de Conrad Son, Les excursionistes calentes. Vostè els hi ha donat suport? Jo no sé com a què. Jo vaig parlar amb en Conrad Son, que és un director de cinema porno. Sí. Em va venir a veure perquè intentava parlar amb polítics de diferents partits i no el volia rebre de ningú. I jo vaig parlar amb ell i a mi em sembla que un país normal doncs, té tot. I té tot en la seva llengua. I per tant vol dir que la normalitat vol dir tenir pel·lícules d'aquestes característiques en català. Tenir, en aquest cas, doncs, la singularitat doncs, que tot el que sigui quotidià passi en català, per tant que t'atraquin en català. Jo no vull que m'atraqui ningú, ni que atraquin a ningú, però vull dir, una llengua és normal, doncs quan ocupa tots els àmbits d'ús. No? Llavors van fer una mica de conya, perquè ell va treure un CD de música que es deia Sexe en català, de cançons de rock, i una d'elles me la dedicava a mi, i aleshores va dir si li podia enviar una nota de, en fi, com de presentació, i vaig dir que sí, llavors vaig fer les grans disquisicions sobre la importància de la llengua, que la llengua, doncs, a la vida era fonamental, que en determinats moments, a més, podia ser fenomenal, i que, en fi, jugant sempre amb el doble sentit de tot plegat,
Quina hora és ara? I ja està. Ara és, són molt d'hora, les 11 i 10. Les 11 i 10, sí? Jo crec que és una mica d'hora, però tenim unes imatges de com, ja mirarem de cobrir-les una mica, de com amb aquesta pel·lícula de Conrad Son es té cura justament del que deia Lluís Carot Rovira, de la llengua catalana, lògicament. Anem a veure. Em sembla que amb aquesta botifarra ja en tindré prou. Ostres, me li mató. No sabia que tenies família, Vic. Això és un túnel i no el del Carí. I lliure de peatge. Oh, em sento el timbaler del Bruc. Oh. Noies, això és un salt d'aigua. Oh, la feina ben feta no té fronteres. Frases reals de la pel·lícula, sí. Fixa't que... Més enllà de la consideració moral o no que això pugui mereixer la gent, les frases que hem sentit no només són en català, són en un català quotidià i que, a més, fan una picada d'ullet de complicitat a la gent. Quan diu el dels peatges, diu, això sí que és un túnel, no sé què, diu, i lliure de peatges. Sí. Vol dir que anem bé? Però clar, quotidià, jo no m'hi he trobat mai, he de dir, no sé què, el túnel del Cadí, no. No hi passa pel túnel del Cadí, vostè, o què? Jo no, jo de moment miro per carreteres o de peatge, però vaja, en qualsevol cas, parlarem de peatges, parlarem de conduir, perquè vostè no té carnet de conduir, oi? No, fins ara no. Ha conduït, deixi-m'ho dir, un partit polític el seu amb molt bones posicions, però no té carnet de conduir. No, jo vaig a peu i abans anava amb bicicleta, que és l'únic que sé fer anar, i res més. No, i a la feina com hi anava? No, home, quan treballava a Tarragona, que és d'on soc de Cambrils, visc sí. A Tarragona, doncs anava a la feina a peu. Els primers anys de ser diputat anava i venia, doncs, Tarragona-Barcelona en tren, que és el que he fet tota la vida. I ara, com a president d'un grup parlamentari, doncs anem amb un cotxe del Parlament, que és el que tenim tots els presidents de grup, amb un conductor que fa la seva feina i condueix, i jo vaig dalt del cotxe, ho he aprofitat dalt del cotxe, doncs, per escriure amb l'ordinador portàtil, per parlar per telèfon, si és tard, doncs per descansar una mica, però no en tinc ni la més remota idea. Avui li donarem l'oportunitat de que faci un avançament cap a tenir carnet de conduir. Abans, però, hem de connectar amb Mireia Salamanca.